fomentar el coneixement i millorar les habilitats de comunicació dels professionals per tal que puguin informar i aconsellar de la millor manera als seus pacients sobre la necessitat de vacunar-se de la grip era l'objectiu de la jornada organitzada per l'Institut Català de la Salut Catalunya Central. Es va dur a terme el convent de Santpedor i formava part d'un projecte més ampli que té per objectiu capgirar la tendència descendent pel que fa a la cobertura de la vacunació antigripal que s'ha produït en els darrers anys. Hi ha diferents motius pels quals es podria explicar aquest descens. Bàsicament, la irrupció de les xarxes socials en podria ser un exemple. Segurament l'impacte de la grip aviària que hi va haver l'any 2009 i tot el rebombori que hi va haver també hi pot influir. Tot plegat ha anat portant una situació en la que qui s'acaba vacunant sobretot és aquell que cada any té aquesta tendència i hem de tornar a impulsar la necessitat de la vacunació d'altres persones que també estan en risc de patir la malaltia i sobretot de les conseqüències associades. Per tal que es vacunin. S'han desenvolupat accions informatives a diversos nivells per impactar sobre els professionals sanitaris i la població de risc, en les que es busca centrar l'atenció dels àmbits hospitalari i d'atenció social, a banda de campanyes publicitàries que busquen millorar les dades de vacunació d'anys anteriors. Ara mateix encara no ha començat la campanya de la grip a Catalunya i es desconeix com serà la malaltia aquest any, però tot apunta que podria avançar-se la seva arribada. Aquest any els processos respiratoris estan avançant, com que en l'hemisferi nord la grip sol venir quan comença la circulació d'altres virus, s'estima que potser es pot avançar la circulació del virus gripal, tot i que al final és un virus que és capritxós i que com acabarà evolucionant dependrà del dia a dia. Un total de 140 professionals van participar a la jornada, que va inaugurar l'alcalde de Santpedor, Xavier Codina, i la gerent territorial de l'ICS Catalunya Central, la doctora Anna Arant.